Montse Mas, del Ser Igualada en Dones, i Nano Oliveres, del TCG 20 en Homes, van guanyar ahir la Dualdó de Cerdanyola del Vallès, dominant la prova des dels primers metres de la cursa i imposant-se amb autoritat a la línia d'arribada. Els primers classificats de Cerdanyola del Vallès van ser Daniel Campos, del Club Gas Triatló de Cerdanyola, en categoria masculina, i Emanuel Grandin, del Cerdanyola Club d'Hockey, en la prova femenina. Montse Mas i Nan Oliveres sortien com a favorits per fer-se amb el triomf en el sisè duatló de carretera de Cerdanyola del Vallès. La prova tornava al circuit del Parc Tecnològic del Vallès després del seu pas pels carrers del centre de Cerdanyola en l'edició disputada l'any 2016 i que va ser campionat d'Espanya. El tret de sortida va sonar a 11:15 del matí en punt i els 550 participants van començar a recórrer els 5.000 metres de la primera cursa a peu. Carrers asfaltats del Parc Tecnològic del Vallès van veure passar els participants i des del primer moment Nan Oliveres va agafar la primera posició i va imposar el seu ritme. L'atleta d'Olot va arribar en 45 segons d'avantatge a la primera transició per agafar la bicicleta i donar les dues voltes al circuit per completar els 20 quilòmetres de distància. A 35 segons va passar un grup en què hi eren Arnau Turón i Sam Munir, que van finalitzar en segona i tercera posició, respectivament. Oliveres va continuar la seva marxa en solitari i va arribar a la segona transició amb 35 segons, avantatge que va mantenir fins al moment que va creuar la línia d'arribada amb un temps de 54 minuts i 11 segons. Ja en un principi he ficat un ritme fort i he vist que m'escapava sol i després he seguit amb el meu ritme per poder veure si podia obrir una mica més de forat. I he arribat a la primera transició sol amb uns 40 segons d'avantatge i després havia de fer la bici i m'he trobat molt bé també. No m'esperava aquests repatxons que hi havia, però m'ha agradat el circuit, es podia rodar molt ràpid. I bé, encara he pogut arribar una mica més d'avantatge a la segona transició i ja a l'últim corre també m'he trobat molt bé, m'he pogut disfrutar del circuit, de la gent, del gran dia que ha fet i molt content. Categoria femenina, Montse Mas va dominar amb més diferència respecte a les seves rivals les curses d'aquest sisè duatló de Cerdanyola. L'atleta del Ser Igualada va trigar 1:01:59 en recórrer les dues curses a peu i la de bicicleta per entrar com a guanyadora a la línia d'arribada. A molta distància de la duatleta d'Igualada van entrar les atletes del Club Triatló Granollers, Marta Martín i Anna Subirana. Martín va fer un temps d'1:04:48 i Subirana 5 segons més que la seva companya d'equip. La guanyadora del duatló, Montse Mas, participava per primera vegada al duatló de Cerdanyola i, a més, és una atleta nova en aquesta disciplina esportiva i desconeixia el nivell de les seves rivals. No ho sabia com aniria perquè no conec a les rivals. Soc nova en això, jo vinc de l'atletisme i llavors no les conec gens. Conec alguns noms, però bé, algunes que sí que han corregut amb mi en curses i en pista, però n'hi ha moltes d'altres que no les conec. Llavors vinc aquí i no sé què em trobaré. Pel que fa als participants dels equips de Cerdanyola del Vallès, Emanuel Grandin, del Cerdanyola Club d'Hockey, va ser la primera classificada i en categoria masculina l'atleta del Club Gas Triatló Cerdanyola, Daniel Campos, va ser el primer duatleta de la ciutat en creuar la línia d'arribada. El duatló de Cerdanyola és una prova totalment consolidada. Una mostra és que, de nou, s'han hagut de tancar les inscripcions amb més de 500 participants. Enguany han estat 550, dels quals 110 eren dones i 440 homes. A més de la vessant esportiva, les característiques dels circuits, els que transcorren a peu i en bicicleta, agraden als participants. Sí, la veritat és que el circuit de bici era espectacular, es podia rodar molt ràpid, al final hi havia una posada, però la veritat és que era espectacular. Molt, molt divertit. El ser una mica puja-baixa doncs dona un plus de duresa, sobretot la pujada cap a la Facultat de Medicina, que déu-n'hi-do, aquella pujadeta. Sí, no sabia que hi havia aquesta pujada i de cop me l'he trobat, però molt bé, molt dura, però bueno, l'he pogut disfrutar molt bé. La secció d'atletisme i triatló del Cerdanyola Club d'Hockey, organitzadora del duatló de carretera de Cerdanyola del Vallès, es mostra satisfeta amb la participació i com es va desenvolupar la competició. A més, el temps també va acompanyar i l'èxit esperat de la prova s'ha complert. Un èxit. Crec que tenim una prova totalment consolidada. Hem tornat a omplir el màxim d'inscripcions. Després de la boníssima experiència de l'any passat, aquest any hem tornat al Parc Tecnològic i la veritat és que amb el gran equip que tenim a darrere això es fa molt fàcil. Sembla molt fàcil, és molt complicat
de coordinar tanta gent, però és que ho tenim ja tant per la mà que ens surt molt bé ja. A 2:15 es va tancar la línia d'arribada i el lliurament de premis va cloure el 6è duatló de carretera que agrada als que hi participen i també al públic que s'apropa per veure el desenvolupament de les curses i l'esforç dels atletes que hi participen. El 6è duatló de Cerdanyola del Vallès ja és història. L'any vinent arribarà una nova edició de la prova. Ja hi ha esportistes que han començat els entrenaments per participar.